Yo soy una empresa que necesita rendir el máximo posible para intentar pues, guanyar el máximo de diners posible, el máximo de puntos y conseguir los objetivos que nos marquemos. Obviamente, como decía el profesor, mai estem perfectes, siempre tenemos algún dolor, porque nosotros no jugamos al 100%, nosotros jugamos al 120% de las nuestras posibilidades. Porque realmente, si tú vols guanyar en els rivals, tienes que conseguir entrenar una mica més que ell, recuperar-te millor que ell, y así pues, entrarás al partido amb un avantatge. Porque si es veu a la tele, todos los jugadores que hay profesionalmente, todos son muy buenos. La diferencia que hay, básicamente, es el cap, que es, yo creo, que la parte más importante, y después hay lo que es el físico. Porque técnicamente, avui he entrenat amb un noi de 14 anys i tècnicament juga perfecte. El problema que té és que físicament no està capacitat per jugar contra mi encara. I aquest nen, si aconsegueix d'aquí 10 anys entrenar el que té que entrenar, per guanyar-me o no guanyar-me serà qüestió de que si del cap està preparat o no. Llavors, fent un resum així ràpid, dintre d'aquesta empresa és diferent d'una empresa normal, perquè jo tinc que contractar gent perquè em facin treballar, que normalment doncs és raro, no? Jo pago una persona perquè intenti que en lloc d'entrenar 2 hores pugui aconseguir entrenar 2 hores i mitja, perquè si entreno 2 hores i mitja, doncs, si això ho faig al llarg d'un mes, he guanyat moltes hores de treball respecte a altres jugadors. I llavors el que hem d'aconseguir és, és molt complicat, no? Però la nostra temporada acaba, pues, ahir va haver-hi la final de la Copa Davis, però la gran majoria de jugadors acaben al principi de novembre. Després d'una temporada de 10 mesos a tope, necessites descans. Tothom sempre diu, bueno, s'ha de descansar un mes, perquè així pues, et recuperes 100% i et pots començar a entrenar. Després de la meva experiència, s'ha de descansar zero, diguéssim. Perquè si tu descanses 2 setmanes, el que fas és fer que el cos perdi totalment el to, i llavors necessites 3-4 setmanes per començar a jugar mínimament al nivell que tenies, i llavors necessitaries entrenar 4, 5, 6 setmanes per posar-te 100% en forma per ja començar la temporada, que és el gener. Les setmanes no donen, i llavors és una qüestió d'agafar, i al principi de novembre el que fem després de molts anys d'experiència és, te'n vas una setmana a casa, fas alguna carrera contínua, un partit de futbol amb els amics, un pàdel, el que vulguis, perquè així el cos es manté amb un to, i després, pues, el més aviat que puguis, començar a entrenar. Òbviament no entrenes al 100% de tennis, igual fas 3-4 setmanes de molt de físic i molt poc tennis, i després, pues, vas incrementant el tennis per arribar, pues, el dia 1 de gener ja puc anar cap a Austràlia. Tot això és teòric, no? Perquè òbviament ahir et fas mal al peu i tens que parar 3 dies, després segueixes entrenant i al cap de 3 setmanes et fa una mica mal la mà i tens que jugar menys, i sempre tens que anar trampejant una mica amb el que et trobes, no? Però després arriba a Austràlia, i com deia, la temporada del tenista és molt llarga i està molt mal feta. Òbviament tenim la possibilitat de jugar des de l'1 de gener fins a l'1 de novembre cada setmana. Depèn d'un jugador o d'un altre decidir si vas al torneig o no hi vas. Excepte alguns tornejos que són obligatoris, que són els Grand Slams, els Master Series i 4 tornejos de 500 que tenim que jugar. Està clar que si a Roland Garros jo dic que no hi vull anar, i no passa res. Em posen un 0, pago una multa i no hi vaig. Però el no anar a Roland Garros, si físicament per mi és bo, pot ser una opció bona, però deixo d'optar a guanyar molts punts que altres jugadors que estan al meu costat, pues, optaran i els agafaran. I llavors, per això el món del tenis és molt complicat. El que es tracta, o el que nosaltres tractem, és de tot novembre a desembre intentar aconseguir un volum físic, sobretot aeròbic, molt alt per aguantar tot l'any, que no estarem al 100%, és obvi, però intentar, pues, agafar un 80%, i amb això, pues, fer puntes després de físic durant les setmanes que tenim menys rendiment.
Vas a Austràlia, són 3 setmanes, tornes, i els jugadors com jo, els jugadors espanyols, tenim una opció d'anar a la gira sud-americana, que són 4 setmanes de pista de terra. Físicament el cos no és perfecte després de venir d'Austràlia, passar per casa i agafar l'avió i anar a Sud-amèrica, però tens l'opció de guanyar 1.000 punts en 4 setmanes i deixar de perdre 1.000 amb altres jugadors. Llavors, pues, òbviament, intentes anar a Sud-amèrica, igual no fas les 4 setmanes, en fas 3, perquè saps que després del tornar a Sud-amèrica te'n vas a Indian Wells i Miami, que són torneigs obligatoris i van tots i hi ha molts més punts. I després d'Indian Wells i Miami, pues, ve la temporada de terra batuda d'Europa, després ve Roland Garros, i la pista d'herba, més terra, més pista ràpida, i així pues, fins a acabar el novembre. No? I després de tant de temps, jo el que me n'he donat compte, o el que crec, és que un el que té que fer és intentar estar al 100% en el moment que se li pot donar millor. A mi estar al 100% a la temporada d'herba, pues, poder no m'interessa, perquè a herba pues, les meves limitacions són arribant a un punt i jo sé que no puc optar, per exemple, a guanyar Wimbledon. Si jo estic al 100% a la gira sud-americana, pues, que és a pista de terra batuda, tinc moltes més opcions de guanyar molts partits, i això pues, al final em fa estar a dalt de tots els rànquings, que és on te volem estar. I llavors pues, fem les seleccions dels tornejos, depenent de les obligacions que tenim i depenent pues, on te volem guanyar més punts o menys. Però per tot això, el rotllo que estic fent, la base principal és que jo tingui ganes de fer-ho. Perquè per molt que tingui el millor preparador físic del món, el millor fisioterapeuta del món, el millor entrenador del món, si quan jo entro a la pista estic avorrit, estic cansat, he tingut un problema a casa, no em trobo bé, perdo segur. Llavors, el més important jo crec que és estar fresc de cap. I per estar fresc de cap, doncs, hi ha jugadors que necessiten fer unes coses, hi ha jugadors que necessiten fer unes altres, però el més important jo crec que és poder aconseguir treballar el màxim d'hores possibles al dia, siguin 2, 3, 5, i que això no t'afecti a després estar amb ganes per entrar a la pista. Hi ha hagut temporades que jo he entrenat 6, 7 hores cada dia, que era una barbaritat, però físicament estava al 100%. I llavors què passa? Que arribava a la pista i a vegades pues, estava cansat o no tenia ganes. I llavors pues, perdia, estant super en forma. Canvia èpoques que entrenes molt menys, tens moltes ganes i quan estàs dins de la pista pues, mossegues el rival i tens ganes d'intentar guanyar i al final, com deia al principi, en nivell tots els jugadors que estan a l'elit pues, s'entenen molt i depèn de petites cosetes, no? Així és que, bueno, jo el que us recomanaria a un esportista d'elit primer de tot, rodejar-se d'un equip de treball molt bo, primer de tot, saber el que té ganes de fer l'esportista, no? Marcar uns objectius, ser clar amb ell mateix i dir, pues mira, jo vull intentar aconseguir això, sempre s'ha de ser una mica més ambiciós, no? Perquè si et poses una meta molt fàcil, pues, si l'aconsegueixes a meitat d'any, et pares igual, no? I en canvi, si et poses una meta real però difícil, vas a tope, vas estar al final. I posar-te una meta, un objectiu maco per aconseguir i després rodejar-te de la gent que tu creus necessària per assolir aquest objectiu. Necessites un tècnic que t'ajudi. Després, a l'hora d'agafar un tècnic és molt complicat perquè pues, hi ha gent amb molt de nom, hi ha gent que tècnicament és molt bona, hi ha gent que té molta experiència. Quin és el tècnic que va bé cada persona? Jo crec que cada persona és bé. A mi em posen l'Ivan Lendl, que és l'entrenador del Murray ara mateix, com a tècnic, i poder pues, m'aniria molt bé o poder no. Hi ha jugadors que viatgen amb amics i els va superbé perquè els donen tranquil·litat, s'ho passen molt bé i a part doncs, aquesta persona el coneix molt i l'ajuda, i hi ha gent que necessita una persona super tècnica i que li corregeixi molt. Llavors l'elecció de l'entrenador és un tema molt important perquè l'entrenador normalment és la persona que viatja amb nosaltres tot l'any i necessites que sigui un gran tècnic però també una gran persona perquè molts dormen a la mateixa habitació perquè llavors t'estalvies una habitació. Jo no, perquè prefereixo tenir privacitat i estar tranquil, però passes sopar amb l'entrenador, esmorzes amb l'entrenador, dines amb l'entrenador i passes més hores quasi que amb la dona, no?
i llavors necessites que sigui una persona sensata, que et conegui, que t'entengui i que et sàpiga explotar al màxim. Llavors necessites un preparador físic, perquè per aguantar la càrrega que nosaltres tenim necessites una persona que conegui el món del tennis, perquè és un món molt complicat i és molt difícil de saber exactament què és el que s'ha de treballar per millorar. Si fas peses agafes molta força, però no seràs constant a l'hora de fer peses, perquè pots fer 3-4 setmanes de peses i després te'n vas de tornejos 3 setmanes. Quan acabes el partit, si l'entrenador et ve i et diu va, vés a fer pectoral, el primer que fas és aixecar-li la mà i li vés-hi tu. Si has perdut, segur que no hi vas, i si has guanyat, és que demà jugo, no sé, és difícil. Aeròbic, bueno, sí, òbviament s'ha de ser aeròbicament molt fort, però també si corres cada dia 40 minuts després et poses lent. Llavors és complicat, s'ha de saber molt bé a quin moment fer una cosa, a quin moment fer una altra i a quin moment poder no fer res, no? Llavors tenir un preparador físic que conegui molt el món del tenis, que et conegui molt a tu i que sobretot estigui molt en contacte amb l'entrenador és superimportant, perquè al final del dia carreguem físicament i carreguem tenísticament. Si de tenis no hi ha connexió entre l'entrenador de tenis i el de físic, i el de tenis ha fet 3 hores i el de físic també en vol fer 2, el dia següent poder no entrenaré. Llavors si un fa 2 i l'altre fa 2, poder el dia següent podré fer el mateix i al final són 8 en lloc de 5 hores, no? Llavors el que es tracta és de, entre els dos, tenir una bona connexió per aconseguir que el jugador pugui treballar el màxim possible sense lesionar-se i que li rendeixi el màxim. Després d'això, òbviament, quan nosaltres entrenem o competim, com he dit al principi, anem per sobre del que el cos humà està preparat. I necessites una persona que et doni els mimos, no? Que et faci el massatge, que et recuperi, que vegi les deficiències que té una persona. Si un dia has fet molts massatges, segurament haurà de fer-te massatge en el braç, inclús hauràs de fer algunes gomes per reforçar algun múscul del braç que s'haurà de treballar perquè no es descompensi d'altres. Però clar, sempre tot això, totes aquestes variants són molt importants, però sense descuidar que l'important és que demà jo tingui ganes de tornar a entrenar. Llavors, si la càrrega entre totes tres parts és molt gran, potser demà no tindré ganes d'entrenar. Llavors, també la fisioteràpia ha de tenir una connexió amb les altres persones per saber si apretar, si no apretar i com fer-ho. I això és una mica el triangle de persones que s'encarguen que jo rendeixi al 100%. També hi ha el metge, que el metge intenta anar-hi el menys possible, i quan hi anem és perquè realment ens fa mal algú i llavors el metge es té que unir dintre de l'equip de treball. Però no hi ha cap dia a l'any que jo vagi a jugar a tenis i no em faci mal algú. No hi ha cap dia que vagi a competir i no em faci mal algú. Perquè un dia et fa mal el braç perquè l'has carregat, un dia fa mal la cama, un dia et fa mal l'esquena, i hem de saber conviure amb això. Si el dolor és un dolor que ja és més greu, llavors és quan tens que realment veure què fer, si parar, si no parar. Però com deia, el calendari és molt llarg, hi ha moltes opcions de guanyar punts, de guanyar diners, i un sempre té ganes de recuperar-se abans, de jugar el màxim possible, i això a vegades és difícil, perquè poder, si jugues 20 setmanes pots guanyar menys, però si en jugues 25 estaràs més vegades lesionat i en jugaràs al final 18. Però és un tema de saber molt bé durant l'any com vas, si has carregat molt de partits d'entrada, si no, si t'ha anat molt bé, si al principi d'any has tingut una lesió, al final vulguis o no apretaràs una mica més, faràs més tornejos. I és un món complicat que després de 12 anys que porto jo com a professional i més uns quants entrenant, tampoc sabria dir exactament de moltes coses què és el cert, el 100%, si és correcte jugar una setmana més, una setmana menys o treballar d'una manera o d'una altra.
El que sí que m'he donat compte és que, bueno, que si tens les persones adequades al costat, pues el camí serà més fàcil i bueno, si tu tens la il·lusió i aquesta gent, pues al final puc aconseguir.